veure la definició de radical o d'arrel d'un nombre. El símbol de l'arrel és aquest, tots els coneixeu. La n és l'índex de l'arrel i la a la base. La base no, el radicant. I diem que l'arrel enèsima de a és igual a b si s'acompleix que b elevat a l'índex de l'arrel és igual a a. O sigui, trobar l'arrel enèsima d'un nombre a és trobar un nombre que quan l'elevem a l'índex de l'arrel, aquí ens dona el valor del radicant, a. Com ja he dit abans, n és l'índex, a és el radical i b seria la solució de l'arrel. Anem a veure exemples d'això. L'arrel quadrada de 4, fixeu-vos que aquí no hi ha cap índex. No hi ha cap índex. Sempre que no hi ha cap índex, s'entén que és l'arrel quadrada. Per això aquí he posat un 2, però aquest 2 en realitat no hi hauria de ser-hi. No caldria que hi fos, més aviat. No caldria que hi fos. Per què? Perquè l'arrel quadrada, quan no posem índex, se sobreentén que aquí hi ha un 2. Per tant, l'arrel quadrada de 4 és igual a 2. Per què? Perquè 2 és el nombre que quan elevem a l'índex de l'arrel, que és 2, o sigui 2 elevat a 2, ens dona 4. Anem a veure un altre exemple. Arrel cúbica, perquè l'índex és 3, arrel cúbica de 8. L'arrel cúbica de 8 és igual a 2 perquè 2 elevat al cub és igual a 8. Hem de trobar un nombre que quan elevem a l'índex de l'arrel ens doni 8. En aquest cas és 2. I això és la definició de radical o d'arrel d'un nombre.